En aquest vídeo crearem una botiga a dins de Mascat. La creació d'una botiga consta de 3 passos. En el primer apartat haurem d'introduir les dades de la botiga. En el segon apartat haurem d'introduir les dades del punt de recollida dels nostres paquets. I en el tercer i últim apartat haurem d'introduir les dades logístiques. Comencem per el primer apartat. Com podem veure, hem d'introduir dades bàsiques sobre el nostre establiment, ja sigui el nom, l'adreça, el correu electrònic, el telèfon i la descripció. Una vegada completades les dades del nostre establiment, haurem d'especificar l'horari de la botiga. Com podem veure, primer tenim la franja del matí i després la franja de la tarda. Si no indiquem res, significa que la botiga està tancada. Si la nostra botiga té un horari seguit, haurem d'indicar la primera hora en el matí, per exemple, les 9, i l'última hora a la tarda, per exemple, a les 18. Per tant, la meva botiga està oberta de 9 del matí a 18 de la tarda. Una vegada completada tota aquesta informació, ja podem accedir al següent pas. En aquest apartat haurem d'introduir les dades del punt de recollida. Com podem veure, hem d'introduir el nom, el telèfon del punt de recollida i l'adreça del punt de recollida. Si el nostre punt de recollida és el mateix establiment, haurem d'introduir la mateixa adreça. Però si el nostre punt de recollida és un altre magatzem, haurem d'introduir l'adreça d'aquest magatzem. A continuació, hem d'especificar l'horari del punt de recollida. Com hem fet abans, si el nostre punt de recollida és la botiga, podem especificar el mateix horari que la botiga. Però si el nostre horari és diferent a la nostra botiga, doncs podem indicar un horari diferent. Ara que ja tenim tota aquesta informació completada, podem accedir a l'últim pas. Finalment, haurem d'especificar quins tipus de transport farà servir la nostra botiga. Com ja sabem, Amascat permet 3 tipus de transports. Primer tenim recollida en botiga, enviament a través de Mascat o enviament propi. Si seleccionem recollir en botiga, donem permís a que els nostres clients puguin venir a buscar els seus productes a la nostra botiga. Si activem l'enviament a través de Mascat, significa que utilitzarem els serveis logístics de Mascat quan ho necessitem. Finalment, tenim la pestanya d'enviament propi. La podem activar si tenim la nostra logística pròpia i la volem utilitzar per als nostres productes. A l'activar aquest selector, tenim un desplegable que ens permet triar entre província, comarca o zona. Per posar un exemple, jo sóc una empresa de mobles i només reparteixo els meus productes a 2 municipis del Pla de l'Estany. Doncs clicaria sobre el Pla de l'Estany i en aquest cas jo puc portar els mobles a casa dels clients que es troben a Serinyà i a Banyoles. També podria dir, com que el Girona em queda molt a prop, doncs seleccionaria el gironès i després especificaria a quines zones arribaria el meu transport. Si ho desitgem, també podem especificar el nostre transport propi per zones, que podrien ser diferents països d'Europa o illes. També tenim el transport per província. Aquí podem especificar si nosaltres fem el nostre transport, per exemple, només a Girona. Una vegada especificades les dades logístiques, ja podem crear la nostra botiga. Simplement fem clic sobre el botó i la botiga ja quedarà creada. Una vegada creada la botiga, ja estem dins l'àrea proveïdor, en la que podem pujar productes, editar la nostra web, entre altres configuracions que pots consultar amb la guia del venedor.